Tan sols un mes després de l'inici d'aquesta iniciativa, les xifres en creixen de manera imparable. Més de 800 persones ja han anat cada dimarts al UGC Cinecite per gaudir del cinema en valencià. Aquesta setmana la proposta és l'última cinta de Harry Potter, però nosaltres volem fer-vos l'avançament de la propera el dimarts 2 de març amb Millennium. Si em tornes a fotre les mans a sobre, et mato. Hi ha pacients que haurien d'estar sempre internats, en comptes de moure's lliurement pel carrer. Sospitosa de triple assassinat. Tu també creus que és culpable? Jo no dic res. Té problemes, oi que sí? Sí, un problema de collons. Penso descobrir el veritable assassí i posteriorment escriuré un article que els deixarà ben retratats a vostè i a tots els seus col·legues de la investigació. Abans que la policia. No la puc deixar penjada, oi que ho entens? Li dec la vida.